Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Des de magazín i avui magazín especial, perquè anem a parlar de Gandia com a destinació turística. Evidentment, volem tractar aquest assumpte des del context actual, que és la pandèmia de la Covid-19, que ha afectat de ple i directament al 100% a l'activitat turística, a tots els sectors que estan relacionats amb aquesta activitat turística. Una de les activitats més importants pel que fa a l'economia del nostre territori. Gandia continua oberta, parlant des del punt de vista turístic. De fet, hi ha novetats importants, perquè anem a parlar d'un nou reconeixement que acaba d'arribar, de fer-se públic, a tot el treball que ha fet l'administració pública, l'Ajuntament de Gandia, però també el sector empresarial. Eixes empreses, negocis, que la veritat és que s'han posat les piles i han treballat junt a l'administració pública per a que Gandia continuï sent una destinació turística oberta, però sobretot segura. Estem així, en el xiringuito, en un dels molts xiringuitos que hi ha en la mateixa platja nord, perquè la platja de Gandia, a voltant de 6 metres de costa, de platja, i és una de les platges més amples, de, podríem dir, de tot l'estat espanyol. Per això, Gandia és una de les principals destinacions turístiques de ciutadans i ciutadanes del nostre país i també de l'estranger. Anem a fer aquest repàs. Estem així, en este xiringuito de l'hotel RH Bairén en Spa. I parlar de turisme, parlar de Gandia, volem tindre tota la informació de primera mà i es presenta el nostre convidat d'avui d'este magazín especial Gandia, destinació turística segura i oberta, el regidor de turisme de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascaré. Vicent, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, comentàvem, anem a parlar de turisme. Abans de parlar de tots els aspectes positius, el treball que ha suposat i la gestió per a adaptar-se a esta nova realitat de la Covid-19, ha afectat de ple des del 13 de març que es va decretar l'estat d'alarma. Afecta molt dur i estem parlant d'una campanya turística, Vicent, molt dura. Sí, dura i complicada. El sector turístic s'ha aparegut com un dels principals afectats d'esta pandèmia, de la crisi, i ja ha estat Gandia, com no podia ser d'altra forma, seguint un destí turístic de primer nivell a l'estat espanyol, ha estat durament colpejada, no? Jo diria doblement colpejada, perquè si bé ens vam alçar relativament prompte, no?, i vam aplicar totes les mesures que ens indicaven des de les autoritats sanitàries, hem vist com ningú lliura, no?, i hem vist que en plena temporada turística, pues, ens ha colpejat un brot en l'oci nocturn que ha provocat, sens dubte, pues, bueno, que tinguera uns efectes importants. Però en qualsevol cas estem en el cor de la temporada turística, en ple mes d'agost, i estem en l'esperança de continuar transmetent confiança, i en aquest sentit jo vull agrair els esforços dels sectors que, malgrat les circumstàncies, estan treballant. Este és un exemple d'ells, i entre tots jo penso que tenim que ser capaços de traslladar a la ciutadania que Gandia és una ciutat segura, que és un destí segur, i que entre tots anem a fer-ho possible i, bueno, i salvar la temporada en les circumstàncies que siga. Anem a parlar d'aquesta seguretat. De fet, recentment s'acaba de donar a conèixer que l'ICTE ha triat Gandia com una de les platges de la Comunitat Valenciana més segures, en rebre el segell de turisme segur, un reconeixement important i que dona un aspecte a seguir treballant, no? Sí, com acabem de rebre esta setmana, després d'una ampla auditoria que mos han fet l'empresa competent, Gandia ha sigut una de les primeres platges de la Comunitat Valenciana, junt a Cullera, Borriana i Canet i Sagunt, que té este segell. Pràcticament són 7 o 8 platges que ho tenen en estos moments, i ve a avalar
que lo que és els serveis d'arena compleixen tots els requisits i som un destí segur. Òbviament amb les salvetats que això suposa, no? Al final, este virus, el Covid, el combatim de forma col·lectiva, però sobretot de forma individual, respectant les distàncies. Encara que l'administració i les empreses facin els esforços pertinents, mai és suficient. Però en qualsevol cas, ens encoratja perquè diu que estem fent les coses prou bé i que estem encertant i complint la normativa. És un segell molt exclusiu que estarà a partir d'ara junt a la resta, no, de segells que li donen qualitat i confiança a la nostra platja. Vostè ja ho ha dit, després de sotmetre's a una auditoria, i anem a destacar per a parlar de la importància i la rigorositat i professionalitat d'este segell que atorga l'Institut per a la Qualitat Turística Espanyola, que és una auditoria externa la que decideix si s'atorga o no, i en el cas de Gandia, des d'aquesta auditoria externa, sense cap interès i implicació, ha decidit que sí. Sí, ha estat una acció voluntària. Nosaltres volem sempre ser capdavanters i fer-ho el millor possible. I en aquest cas és un segell independent que ve a avalar, després d'una auditoria, tots els serveis d'arena estan rebent les condicions. Gandia van fer els esforços des del primer moment, o sea, és una, ja, amb iniciatives com la senyalització, la doble passarel·la, el famós kit de platja. Han sigut una sèrie d'accions que han ajudat que a data d'avui, jo animo que avui mateix estem en el cor de la platja de Gandia i podem veure com la separació és evident. Tots els dies els drons que tenim i els serveis de vigilància ens indiquen com la gent ja ha assumit aquesta distància com un element més, no? I que li comporta seguretat individual i seguretat cada tercer. Realment estem molt satisfets per l'actitud de tots els nostres visitants. I esperem que sigui així, perquè aquestes actituds individuals pues, afecten a tota la col·lectivitat. Parlant de novetats, de recents anuncis, ja podem parlar de la platja de la Uir com a platja oficialment sense fum. Es va anunciar en Fitur, en la Fira Internacional de Turisme de Madrid, i ja és una realitat, tot i que tenint en compte que la Covid-19, la pandèmia del coronavirus, ha retardat tots els processos administratius. És cert que el projecte turístic que varen presentar en Fitur a principis d'any ja no s'aprofita a curt terme. Hem tingut que canviar les prioritats, sí. Hem tingut que variar, no? I tot aquell projecte de platja dirigida a la sostenibilitat, al tema de la modernització, encara que no l'hem deixat de costat, hem hagut que prioritzar altres elements com és obvi, no? I un d'ells era anar transformant la platja de la Uir com un dels elements més atractius de la nostra oferta turística. Passava per una sèrie d'inversions i una d'elles també una decisió que era que fora platja sense fum. Prohibir fumar en aquests aproximadament 3 quilòmetres d'arena que tenim en la nostra ciutat. És una decisió que s'ha pres, s'ha avalat fa la setmana passada i bueno, va en la línia de la sostenibilitat, de buscar un espai doble, no? O sea, un ambient més pur i també evitar pues, tots els residus que se generen al voltant del vici de fumar. Tot va començar el 13 de març. Ese dia es va decretar el de l'estat d'alarma. Ahí va començar tot el confinament, l'adaptar-se, és a dir, a les portes de les festes, de les falles en la província de València, evidentment Gandia. Això suposava l'inici, podríem dir, de la campanya turística, les festes de les falles. Quines van ser les primeres decisions? Com recorda aquests primers dies, setmanes? Mira, paradògicament, El dilluns d'aquesta setmana nosaltres anunciàvem que eren la primera platja de la Comunitat Valenciana en obrir els seus serveis. Per primera vegada anàvem a obrir, el dia 13, justament el dia que es declara la pandèmia, nosaltres anàvem a obrir els serveis de xiringuitos, els serveis de vigilància, i ho fem perquè ens avançàvem amb un servei 5 estrelles a la nostra arena. Això va ser dilluns, com canvien les coses, no? I el divendres, abans que eixira el propi president del govern a declarar el tancament i l'estat d'alarma, ja a primeres hores del matí, després d'una conversa llarga amb l'alcaldessa i amb els responsables sanitaris, vam eixir i vam anunciar que Gandia tancava els serveis, que no obriria. O sea, ens vam adelantar per hores a aquesta dràstica decisió del govern i pensàvem que va ser una decisió encertada, no? Va ser moments complicats, però vam veure, vam parlar en el sector. I vull destacar que en aquest procés el sector ha sigut essencial. Tenen els coneixements, els instruments i han tingut també la visió
social, política i sanitària de comprendre les decisions. Pràcticament el 100% del sector turístic ha acompanyat en les decisions dures que s'han pres des del govern. Clar, això va ser des del primer moment, aquesta línia de treball, de coordinació, treballar conjuntament amb el sector empresarial, perquè, evidentment, comentava al principi, són molts els sectors, els tipus de negocis, perfils, que estan relacionats directament o indirectament amb el turisme i, clar, va ser un poc escampant-se els efectes negatius de la Covid-19 i calia comptar amb ells des del principi. De fet, ja més recentment va haver una reunió amb la patronal comarcal a través de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor per a marcar encara més aquest treball conjunt, perquè era fonamental, parlar en els afectats. Sí, era fonamental i és fonamental, perquè això, la situació encara no ha acabat. Hem passat probablement, espero, no?, que hagin passat el pico més alt dels problemes sanitaris i ara pues, tenim encara un problema econòmic i el problema social que esdevindrà, segur, no? I per això, des del primer moment, ha sigut essencial arbitrar totes les sèries d'accions, accions que venien, accions dures de tancament de la platja i del tancament dels propis negocis, i també les accions d'ajuda. Gandia ha estat una de les primeres ciutats en arbitrar una important línia d'ajudes al sector econòmic, turístic i hosteler, en el sentit ampli de la nostra ciutat, amb més de 2 milions d'euros, que venen a pal·liar mínimament el mal que ha provocat el tancament dels negocis. Però no és suficient. Jo penso que ara, sobretot després de l'estiu, hem de ser capaços de reimpulsar, redefinir el model turístic. És un bon moment per repensar l'oci, per repensar la nostra oferta i per millorar-la i fer de la qualitat i de la modernitat i de, de les noves tecnologies un element essencial que s'ajuda a acertar. Els fonaments anaven per aquest camí i ara les noves circumstàncies i aquest nou món en el qual s'ha tocat viure deu de provocar que incidim en aquests aspectes. És a dir, que es mantindrà aquesta línia de treball conjunt amb tots els sectors i es miraran, perquè vostè ha anomenat aquests 2 milions d'euros, però han estat diferents les línies d'ajudes per a reflotar els sectors afectats des de totes les administracions, des de la provincial, autonòmica, local i la estatal. Aquestes línies, la idea és mantindre-les si és necessari. Sí, el problema està global i la solució deu de passar per una ampla coordinació de totes les administracions i ara ha hagut una primera sèrie d'ajudes de xoc a curt terme, injectar recursos econòmics a aquells que han estat afectats perquè puguin pagar el lloguer, l'aigua, els jornals a través dels ERTEs, però ara jo penso que entrarem en una segona fase. A partir del mes de setembre, octubre, probablement tenim que redefinir, i això és un treball grandíssim, no?, que no podem sols fer-ho des de l'àmbit local, però que els ajuntaments tenen un paper molt important, com és el d'eixir o pal·liar els efectes d'aquesta crisi imminent que derivada del Covid i de la falta de consums i d'ingressos, no?, que ha trastocat l'economia. Sí. La reobertura dels locals ha estat un moment molt esperat, però sempre s'ha insistit, s'ha recordat des de l'administració, en aquest cas des de l'Ajuntament, sempre amb prudència, complint les mesures de seguretat, perquè això és fonamental, i dins d'aquestes mesures de seguretat està el distanciament, l'anomenat distanciament social, és a dir, aquests 2 metres, metre i mig. Tancament de la primera línia de la platja al trànsit, ha estat una mesura encertada? Ha estat una mesura, jo penso que molt encertada. No sabem si finalment esdevindrà definitiva o no, però el guanyar espai per al vianant, tant en la platja com en la ciutat, sí. Jo vull recordar que aquesta és una acció que, bueno, és probablement més visible a la façana marítima, no?, però també ha permetit que se guanyin espais en la ciutat, no?, espai per al vianant. I això és un element positiu per diverses coses, no? per un costat el que bé has apuntat, el distanciament social, la seguretat, ha sigut el que ens ha fet prendre aquesta decisió. Després també el possibilitar que els negocis, que la nostra hostaleria tinga més espai per a poder donar els seus serveis. I en últim terme també en el que és la pròpia sostenibilitat i fer una ciutat més amable, on el peató tinga
el principal protagonista, no? Era un luxe tindre milers i milers de metres quadrats sols per als vehicles privats. Està probablement, el temps dirà si és una acció encertada i si és una acció definitiva, però a mi me dona que en qualitat de vida i en qualitat humana hem guanyat tant a Gandia com a la platja. Clar, tot això es porta a anar insistint en aquest missatge de Gandia com a destinació turística segura. Donar aquesta confiança, no? S'ha rebaixat el nom de visitants i turistes, evidentment, però estem així en la platja nord, front en el xiringuito de l'hotel RH Bairen, i tenim l'exemple mateixa, així, a peu de platja, que veiem com les famílies o els banyistes estan guardant les distàncies de seguretat. Alguns utilitzen el kit de la platja, que crec que ha anat molt bé. És a dir, així tenim la prova de que podeu vindre a Gandia amb tota la tranquil·litat del món. Sí, i sense massa invents. O sigui, una de les coses que nosaltres des del primer moment vam ficar com una fortalesa de Gandia era la nostra platja. Com bé has apuntat ara, són els milers i milers de metres quadrats de platja que té a la nostra ciutat. Gandia té aproximadament 650 milions de metres quadrats d'arena. Això ens possibilita un aforament de quasi 60.000 persones cuidant-nos en aquests 2 metres de distància. Pràcticament no n'hi ha platja en Espanya que tinga tanta capacitat d'aforament en tanta distància social i en aquests serveis de qualitat, perquè som una platja urbana amb tots els segells de qualitat en seguretat i en serveis. I això ha esdevingut essencial en la nostra pròpia campanya de publicitat com a destí segur. Després tenim el famós kit de platja, una idea que també era senzilla, econòmica i no obligatòria. O sigui, vindre a la platja de Gandia no tens que reservar parcel·les com en altres llocs, no tens que complicar-te la vida, tens que vindre, si tens el kit de platja i si no te montes tu la teua parcel·leta i si no, en tranquil·litat i marcant els 2 metres de distància pots ubicar-te en aquests milers de metres quadrats. I la gent està fent-ho de forma automàtica, pràcticament no han hagut ni multes ni sancions i la gent està complint rigorosament les normes. Per això també estan aquests informadors de servei que també s'encarreguen de recordar a la gent, porten unes setmanes pràcticament i ja han fet la seva tasca. Estem així també escoltant el servei de socorrisme de la platja de Creu Roja, de la platja de Gandia. És a dir, que estan tots els factors per a insistir en aquesta seguretat. Els accessos també, n'hi ha punts d'entrada i punts d'eixida de la platja de la zona de bany. Sí, tenim passadets d'entrada i passadets d'eixida. Com ja has apuntat, la Generalitat Valenciana es va proporcionar 33 informadors que hem ampliat amb un servei propi de 20 informadors més, i si això li sumem els serveis de policia, tenim policia local les 24 hores del dia, tots els dies d'estiu, vigilant la nostra sorra, l'arena, i per marcar aquestes distàncies de seguretat, i una important presència de Creu Roja. Els serveis realment estan funcionant, jo vull que agrair, són decenes, més de 100 persones, les que cada dia treballen les 24 hores per tindre una platja neta i segura i vigilada. Clar. I això és una cosa que hem de destacar. No es veuen, passen de forma desapercibida, però són molts professionals i treballadors que fan possible, gràcies a ells, que puguem dir que som un destí segur. Això és el que volem tots quan anem a passar unes vacances, que ens cuiden i tindre-ho tot... I que no es note, efectivament. Bones infraestructures, bons accessos. Anem a parlar de la part d'inversions, tant pública com privada, previst. Jo ahir voldria fer una primera referència. S'ha desbloquejat per fi aquesta zona, que són més de 170.000 metres quadrats. Estem parlant de la zona d'equipaments, el parc d'equipaments privats de la platja de Gandia, que ahir ajudarà a combinar o mantenir aquesta combinació de l'oci i el descans, parlant de turisme. Sí, les infraestructures són necessàries en tota ciutat i en una ciutat com Gandia, que té realment un espai destinat al turisme tan gran, una segona ciutat com és la platja, és més necessari que mai, no? Probablement l'última crisi econòmica, la situació financera de l'Ajuntament, ha impedit en els últims anys que s'impulsaren les inversions necessàries a la nostra ciutat i ara, en un altre context, hem de fer-ho possible. Com bé has apuntat, una infraestructura bàsica és la zona d'equipaments, bàsica per diverses raons.
no sols perquè va posar en valor un espai degradat a dia d'avui, sinó a més va donar alternativa per a la ubicació de negocis i serveis necessaris a la nostra ciutat, no? Que són essencials per a completar la nostra oferta turística. Té que haver oci, discoteques, pizzeries, gasolineres, espais de neteja, una infraestructura com és la platja Nord de Gandia, que aglutina més de 100.000 persones en època punta, necessita d'un espai que a més ajude també a minimitzar els efectes negatius del soroll i la massificació en la pròpia platja Nord, no? Fer compatible el dret a l'oci i el dret al descans. És una tasca difícil de aconseguir, però amb aquesta infraestructura segur que es fa possible. En esa zona d'ese pai d'equipaments privats de la platja de Gandia, també és important, d'aquestes vores 174.000 metres quadrats, quasi el 16% anirà destinat a zones verdes, que això també ho agraeix. La ciutadania. No, i sobretot la platja de Gandia, que per conforme es va muntar en el seu moment, és un espai urbà que necessita de zones verdes. Pràcticament no tenim zones verdes en la platja perquè és una platja que es va pensar en els 60 i en els 70 on no se tenia aquesta consciència medioambiental. Aquesta infraestructura ens ajudarà, guanyarà també un passeig al voltant de lo que és la séquia Uir. O sigui, realment anem a tindre elements que ens ajudaran i faran la platja més amable. És a dir, aquest espai fa obrir el ventall d'oportunitats per a inversions. És una zona d'oportunitats, com bé has apuntat tu, no destinada sols a la nostra oferta hotelera i d'oci nocturn, sinó també que cap la possibilitat de que s'ubiquen altres infraestructures, com puguen ser supermercats o espais comercials, etc. No? I a més a molt escassos metres de primera línia de platja, sí. Perquè pràcticament està al costat. A més, anem a aclarir que tot això pel respecte mediambiental, que hem de parlar d'aquesta densitat d'ús, de l'altura màxima de dos plantes que està previst en quant a l'edificabilitat, és a dir, que esté en compte l'entorn on està ubicat. Sí, jo penso que el moment de grans finques i això ha passat, no? O sigui, ara n'hi ha una nova forma d'entendre l'urbanisme i és compatible els serveis que són necessaris, o sigui, perquè una platja com Gandia necessita d'aquesta zona d'oportunitats o d'equipaments, sí. Com bé has apuntat, i hem que fer-ho també sense fer ninguna barbaritat urbanística, no? Ha sigut un projecte intens, ese pai d'equipaments privats de la platja, perquè a més s'ha hagut de resoldre el tema del dipòsit de pluvials del Clot de la Mota. Sí, el problema és pluvials i sobretot quan ve la famosa gota freda, no? Sí. Que sempre ens visita en el mes de setembre. Les infraestructures en la nostra platja, pues bueno, a banda de que les platges en si tenen els problemes d'inundabilitat clàssiques, no? de ser una zona baixa, a això li sumàvem que en el seu moment no se va pensar en solucions, o no n'hi havia o no se tenien diners, i ara hem hagut d'abordar-ho en una situació complicada. Va ser una inversió mayúscula, són quasi 8 milions d'euros, la major inversió que se farà en la nostra ciutat en infraestructura hidràulica, no? En una mateixa acció, i que se va executar en el proper any. Són aquestes inversions que no se veuen, sí. Perquè ens gastarem els diners i estarà soterrat, però que justament solucionarà els problemes d'inundabilitat de pràcticament tot l'entorn, justament l'entorn on estem ubicat ara, que va des del Baidén fins al Clot de la Mata. Ah, i una última infraestructura de comunicació relacionada amb aquest espai d'equipaments privats, perquè ha hagut també de lligar-se a aquest projecte, és el bulevard, aquesta millora que posa ordre, dona seguretat a la zona de la Nazaret Oliva, important, que encara està treballant-se en aquest vial. Sí, hem transformat una carretera en un bulevard o en un carrer amable en la ciutat, no? Que a més va millorar perquè millorarà la comunicació, però ho farà amb més seguretat per al vianant i més confortabilitat tant per al conductor com per a aquells que ens visiten, no? Millorarem en imatge, tan essencial, no? Perquè quan estàs parlant d'un destí turístic has de fer compatible la utilitat i la confortabilitat i ornamentació dels carrers. Mm.
parlem de més infraestructures, l'oferta hotelera, l'oferta d'apartaments de lloguer. En els últims mesos s'ha parlat molt i no ha estat exempt de polèmica, no només en l'àmbit de la classe política, entre govern i oposició, sinó també moltes veus des de la ciutadania, veïns afectats com pugui ser. Així prop on estem és la colònia Ducal, que s'ha parlat de la possibilitat de construir-se un edifici d'apartaments de lloguers front al mateix punt, davant de la colònia Ducal. També construcció de noves en marxa, un hotel. Des del partit, que són socis de govern seus, el senyor Josep Arandete, com a regidor d'Urbanisme, ha comentat que és el moment de plantejar-se Gandia per allò de la competitivitat i desmarcar-se, fer una oferta particular que identifica Gandia, de comptar amb places d'hotels, no sé si va anomenar exactament d'alto standing o d'un nivell superior. ¿Fan falta més places hoteleres en Gandia d'ese nivell més superior? Jo estic convençut que fan falta més places hoteleres. O sea, que siguen d'un nivell o d'un altre, benvingudes siguen. O sea, i este govern, que és fruit també del govern anterior, des del primer moment està apostant perquè hi hagi més hotels en la nostra platja, no? Fruit d'aixòs acords han provocat que, bueno, estigui construint-se un dels més importants hotels de la nostra ciutat, que serà el Senator, no? I això és gràcies també a l'impuls polític i sobretot a la inversió privada, perquè al final un govern, jo penso que tots volem que n'hi hagi hotels, perquè els hotels porta economia, genera desestacionalització i llocs de treball, no? I són elements que qualsevol responsable polític ho vol per a la seva ciutat. I marca també classe i categoria al destí, que és necessari, és necessari. A partir d'ahí, no sols és suficient la voluntat política, sinó té que haver iniciativa privada. I en això estem. O sea, no, jo no sóc una persona que m'agrade ni provocar polèmiques, però tampoc evite les discussions en un sentit positiu, no? I en aquests moments, si hi ha damunt la taula projectes que porten places hoteleres a Gandia, este govern ho veurà en molts bons ulls. Altra cosa, efectivament, és que devem d'intentar buscar el consens, els acords, són necessaris, i en els veïns més que mai. Però per damunt de l'interès individual de les persones està l'interès general. Òbviament sempre salvaguardant el dret a qualsevol ciutadà a reivindicar i a defendre el que crega que és just per a ell i per a la seva família. Però bé entendràs que nosaltres hem de tenir una visió molt més ampla on fem compatible el dret individual, però sobretot hem de pensar en la ciutat, en la seva globalitat. Dit això, és una aposta per als hotels, ho hem fet visible i anem a continuar fent-ho, sempre, com he dit abans, respectant les lleis, la norma i òbviament, els drets de cada ciutadà. Senyor Mascarillas, queden pocs minuts ja. No podem deixar de fer referència a la senyal wifi, que ja tenim gratuïta en la primera línia de la platja, Passeig Marítim Neptú. També molt s'ha treballat molt, no?, per aconseguir-ho. Mira, destí turístic intel·ligent. Aquest és un dels elements que ens diferenciarà en la propera època. I en aquesta línia està l'incorporar el wifi gratuït en l'arena i en primera línia de Gandia, que l'objectiu sols no és tindre wifi, que també, per a completar el nostre dia d'assueto en la pròpia platja, sinó és tota la comunicació que hi haurà al voltant d'aquest servei. Tenim que saber qui ens visita, quins gustos té i què és el que exigeix per a poder encertar com a destí turístic en una oferta més complementària. Vull dir, aquesta és una iniciativa que té un doble objectiu: donar un servei, però rebre una informació única, exclusiva i que segur que ens ajuda a encertar. Ja per a posar el punt final, anem a llançar aquest missatge. Estem analitzant-ho amb totes les qüestions que estem ara posant damunt de la taula. Que quede ben clar, llançar aquest missatge. Gandia és una destinació turística segura, n'hi ha que donar aquesta confiança i a més Gandia està preparada, per això treballa, per afrontar la situació actual i la que vinga en el futur pròxim per aquesta de pandèmia. Bueno, Gandia està preparada i els seus serveis, i els seus bars, i els seus restaurants i els serveis d'arena. I vull llançar un missatge de confiança i sobretot al final, perquè aquest és un mitjà local, no?, que ens adrecem a l'entorn de la comarca de la Safor, que ara en aquests moments tots aquests ciutadans de Gandia i de la Safor som els que hem de traslladar confiança
i ho tenim que fer en un doble actitud, eixint al carrer, consumint en els nostres locals, però fent-ho de manera responsable. No devem de renunciar a res, però devem de fer-ho d'una forma segura. I a partir d'ahí també parlar a tots aquells que coneguem, aquells familiars i amics, animar-los a vindre a la nostra platja com tots els anys. Som un destí madur, previsible, la gent que ens coneix sap com som, una platja urbana de primer nivell i amb una oferta no sols lúdica, sinó gastronòmica, cultural, mediambiental de primer nivell. És que també el que acaba de dir, no hem de renunciar a res, però hem de fer-ho de forma segura. I la seguretat i la confiança que tenim així en la platja de Gandia, en Gandia com a destinació turística, jo crec que és més que evident. Per tant, Gandia continuarà brillant. Esperem que brille Gandia i brillem cadascú de nosaltres. Pense que la confiança és essencial i en aquests moments anem a eixir d'estar i anem a eixir junts, no? Que és el més important. Sí. Vicemascari, regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia, moltíssimes gràcies per atendre's en aquest espai tan, tan envejable. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres pel programa. Posem ja el punt i final a aquest especial magazín que hem volgut dedicar a l'activitat turística de Gandia per a dir això, el que acaba de dir el regidor de Turisme, no hem de renunciar a res i molt menys a Gandia com a destinació turística, però sempre fer-ho amb seguretat i complint la nostra responsabilitat. Així és que, si estan pensant on anar de vacances, pues un dels punts perfectes, no n'hi ha que córrer molt, és este, la platja de Gandia. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim magazín. Agricultor. En Agrosafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.